MTK Space som un espai audiovisual amb 3 espais diferents per poder realitzar tot tipus de formacions o d'activitats audiovisuals. El servei principal que oferim és el lloguer d'espais, de platós audiovisuals. També fem unes tasques de producció audiovisual, creem nosaltres també contingut. Una altra línia de treball que tenim des de MTK, des de la part d'economia social i solidària i cooperativista, és el fet de cedir els nostres espais a col·lectius, entitats, associacions, etc. i fer formacions en audiovisuals i acompanyaments també en audiovisuals i màrqueting. MTK va néixer el 2018 dins del polígon del Matacàs, que és un polígon amb molta història per Sant Feliu de Llobregat. Vam anar a l'Ateneu Cooperatiu del Baix Llobregat i ens van assessorar i ens van dir: ostres, coneixeu el model de cooperativa, sabeu què significa, sabeu què implica, i de fet encaixava molt amb el que eren la nostra missió, els nostres valors. Massa esperit cooperativista no hi ha dins de l'audiovisual i, per tant, posicionar MTK i treballar sempre sota aquests valors era un must. No és només l'activitat de vindre i gravar, no. Ei, coneixes a tal persona o saps que et podem enxarxar o et podem ajudar en alguna cosa, és una mica el nostre valor afegit. Si necessiten una producció, poder-los oferir, o si necessiten una persona tècnica, poder enxarxar a diferent gent de Sant Feliu perquè puguin vindre a treballar, donar una mica de visibilitat a l'entorn d'audiovisual local, facilitar tot el que sigui possible perquè aquell projecte tiri endavant, i això també implica a vegades, òbviament, adaptar preus i tarifes perquè hi hagi un projecte. Quan ens van fer l'assessorament a l'Ateneu per constituir-nos, ens van recomanar que intentéssim enxarxar-nos, interconnectar per conèixer altres cooperatives que puguin tenir els mateixos interessos. I ens van recomanar que ens federéssim a la Federació de Cooperatives, justament per això, també per poder optar als recursos i a les formacions que ofereixen, però sobretot per poder començar a crear aquesta xarxa d'intercooperació que és necessària per tal de tirar els projectes endavant. Descentralitzar l'audiovisual de Barcelona permetia créixer en molt poc temps, i així ho han fet. A MTK són 3 sòcies treballadores i llavors hi ha una treballadora, que sóc jo, la Laia, i una altra, la Gemma, que s'encarrega de portar tot el tema de comunalitats urbanes. Un dels nostres reptes principals és la transformació del polígon on estem cap a un model de polígon o de districte, que se li diu ara, d'innovació ciutadana. El repte que tenim sempre és innovació digital i tecnològica. Nosaltres estem ara amb aquest projecte que tenim entre mans, la Virtual Production. La Virtual Production fins ara només ho tenien els grans estudis de producció audiovisual que se centren en ficció, i nosaltres el que volem és agafar tota aquesta tecnologia per posicionar-nos i utilitzar-la dintre de l'entorn social. A nosaltres el que ens agrada dir és "copas with a cup of coffee", és a dir, si tens un projecte, vine, fem un cafè i en parlem.